Bon dia, anem a començar el ple ordinari d'este mes de setembre i, com sempre fem, anem a guardar un minut de silenci en apoyo de les víctimes de la violència de gènere. Al mateix moment, disculpar la presència del consellero del Partit Socialista, Javier Cantos, que per raons professionals no pot estar avui en el pleno. Bé, anem a passar al primer punt, senyora secretària. Aprovació de l'esborrany de l'acta i diari de sessió número 6 de 2013. Alguna objecció a les actes? Si no n'hi ha cap, vots a favor? S'aproven per unanimitat. A continuació, es farà una proposta dels portaveus de tots els grups polítics de felicitació del ple de l'Ajuntament de Cullera a l'excel·lentíssim i reverendíssim senyor Joan Piris Frígola, bisbe de Lleida, en ocasió de les seues noces d'or sacerdotals. És un honor per a l'Ajuntament de Cullera transmetre la més cordial felicitació a Monsenyor Joan Piris Frígola, bisbe de Lleida, amb motiu de les seues noces d'or sacerdotals, que celebrarà el pròxim dia 28 de setembre de 2013. Don Joan Piris Frígola, fill de Cullera, va néixer el 28 de setembre de 1939 i va ser ordenat sacerdot a Montcada el 21 de setembre de 1963. Va celebrar en l'església parroquial de Sant Joan de Cullera la seva primera missa solemne el dia 28 de setembre de 1963. La trajectòria personal d'aquests 50 anys de ministeri sacerdotal donen bon compte de la seva dedicació a l'obra pastoral de l'església. Des de 1964 a 1968 va realitzar els estudis de llicenciatura en pedagogia a Roma i la diplomatura en catequètica en el Pontifici Ateneu Salesià de Roma. Seguidament, en 1971, va obtenir la llicenciatura en pedagogia per a la Universitat Civil de València. Ha sigut rector de les parròquies de Sant Fernando Rey, de Sant Lázaro i el Bon Pastor de València, en la parròquia Santa Catalina d'Alzira. Va ser membre del grup promotor a Espanya del Moviment per un món millor de 1974 a 1979, data en la qual va exercir com a director del secretariat diocesà i després delegat episcopal de Pastoral Familiar a València fins a 1984. Aquest càrrec ho va compaginar a l'adreça del secretariat de subcomissió de família de la Comissió Episcopal de l'Apostolat Seglar a Madrid, de 1981 a 1984. Va ser membre del Consell de Presbiteri de València en 1984, rector consultor en 1985 i vicari episcopal de les demarcacions de la Ribera, València Nord-Est, Llíria, Via Madrid i València Nord-Est. L'1 de març de 2001, el papa Juan Pablo II li nomena bisbe de Menorca i el ple de l'Ajuntament de Cullera li atorga l'escut d'or de la ciutat, que rep en acte solemne el 26 d'abril del mateix any. El papa Benedicto XVI li nomena bisbe de Lleida el 16 de juliol de 2008. Després de 5 dècades de ministeri, és un honor per a aquesta ciutat celebrar les noces d'or sacerdotals de tan il·lustre fill de Cullera. La seva plena dedicació al servei pastoral, el seu decidit compromís en les obres de promoció social i suport a la família i la seva excel·lència en el tracte humà són un orgull per a la seva ciutat d'origen i un exemple per a quan servim a la ciutadania. En la nova etapa d'aquesta trajectòria vital que ara s'inicia, confiem que continuï desenvolupant com fins ara l'exercici del seu ministeri i seguisca sent per a tots la inspiració, el suport i l'exemple. Tinc la seguretat que en els actes que es celebraran per a commemorar les seues noces d'or sacerdotals portaran en el seu cor i en la seva memòria l'homenatge que el poble de Cullera li transmet avui.
reba la seva excel·lència reverendíssima la més cordial felicitació i enhorabona de l'Ajuntament de Cullera. Passem a la següent. Comissió informativa primera. Punt 2, apartat primer. Modificació de les següents ordenances fiscals. Impost sobre vehicles, sobre construccions, instal·lacions i obres, taxa per prestació de serveis relatius a actuacions urbanístiques, taxa per la prestació de serveis d'atorgament de llicència d'obertura d'establiments, taxa per atorgament de llicència per instal·lacions d'oci, activitats recreatives i celebració d'espectacles, taxa per prestació del servei d'expedició de documents administratius i concessió d'autoritzacions administratives, taxa per prestació del servei de cementeri municipal, conducció de cadàvers i altres serveis fúnebres de caràcter municipal, taxa per prestació del servei de mercat i per utilització de mitjans de pesar i medir, taxa per la utilització de les instal·lacions esportives municipals, taxa per entrada de vehicles a garatges i reserves de domini públic per aparcament exclusiu, parada de vehicles, càrrega i descàrrega de mercaderies de qualsevol tipus, taxa per ocupació de terrenys d'ús públic local amb taules, cadires, tribunes, taulats i altres elements anàlegs amb finalitat lucrativa. Senyor Orlandés. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bon dia a tots. Anem a portar el paquet d'ordenances, com tots els anys, que són les que han de regir per a l'any que ve, i sempre les portem en el mes de setembre per a tal de que estiguen en vigor a partir del mes de gener. Pràcticament totes tenen aplicat l'IPC, que va des de juliol a juliol, seguint la costum que tenim de sempre d'aplicar l'IPC. Esta vegada s'ha situat en un 1,8%, i les modificacions que han tingut en vehicles s'aplica l'1,8%, però el que passa és que passa de 1,47 a 1,49 perquè estava per coeficient. En construccions i obres no s'aplica cap IPC, sols corregir la redacció per tal d'adaptar-la a la llei 1212. En actuacions urbanístiques és qüestió de redacció, també ha treballat la mateixa, i de l'IPC, l'1,8. Apertures IPC, oci i espectacles, un 1,8%. Expedició de documents administratius, 1,8%. Cementeri també, Mercat del Prado també. Instal·lacions esportives no s'aplica ningú IPC. S'afegeix un apartat nou que és cursos d'estiu i campus, que pareix que estava un poc coixa aquesta ordenança si no s'explicava un poc el tema dels campus i els cursos d'estiu, eliminant també un text que feia referència a pistes transversals que pràcticament o no n'hi havia o no eren d'utilitat, no recordo bé per què era, però sé que s'ha eliminat. En quant a reserva de via pública, s'aplica l'IPC i s'ha incluït un apartat nou que és de garatges privats d'alquiler que no estava contemplat a l'ordenança. En quant a via pública, que és el que coneixem per l'ocupació en taules i cadires i tal, no s'aplica ningú IPC, es queda com estava i s'afegeix uns elements que es diuen elementos anàlogos con finalitat lucrativa. Ens referim, per exemple, a aquests bidons gegants, que no és una taula, però sí que fiquen 4 taburets. Entonces no sabem, això no estava considerat, era taula i cadira, sobrilles i un bràcul. I el que fem és que si alguna espècie de, ara que s'ha fet modern, chill-outs, bidons i tal, també ocupen via pública i tenen cairetes al costat, doncs també se considerarà el que medisquen i pagaran via pública. Però aquesta sí que no ha sofrit ningú increment, és que deu com està des de fa molts anys. Després portem la de residus, que aquesta no s'ha aplicat absolutament res, s'ha quedat igual que estava. I portem 2 més, que són de Rogar-ne 2, que és la de la guarderia, perquè ha passat a altra empresa, i la de la telefonia mòbil, que per sentència del Supremo ha sigut eliminada i per tant ja no procedeix tindre-la en vigor. Això és, en definitiva, més o menys el paquet d'ordenances que anem a aprovar avui. Senyor Pere Manuel. Sí, senyor alcalde. No, que estava parlant de 3 punts, en el 2.1 no estàvem parlant de la derogació de les altres. Sí. Sí. Sí, val la paraula. Sí, senyor president. Sí, com ja ha dit la portaveu del Partit Popular, tots els anys el govern que vostè presideix torna a apretar una rosqueta més, per insignificant que siga, a la població de Cullera. Hi ha que recordar les dades que tant el Partit Socialista, en el seu portaveu Jordi Mayor, com des de Compromís han dit, des que vostè és alcalde han pujat ja quasi el 18% any rere any els impostos municipals, i ja no és tant el fet de pujar els impostos, que quan se porta una bona gestió, quan els serveis que es donen, educatius, socials, culturals, etc., poden estar justificats, però clar, així és que lamentablement l'únic afany des que vostè és alcalde és un afany recaudatori per a pagar totes les despeses que ha fet el seu equip de govern
I, evidentment, encara que sí que n'hi ha taxes que sols és la redacció, com està tot en conjunt, el vot va ser negatiu. L'1,8, doncs, en aquest cas, en tots els plens dic el mateix, això és una qüestió voluntària. Si els comptes anaren bé, si la gestió fora bona i vostès tingueren un poquet de sentit a l'hora d'aplicar la seva acció política, possiblement hi ha altres situacions, altres circumstàncies, altres prioritats, sous, assessors, gastos innecessaris, que farien que la ciutadania de Cullera, que ja té prou pressió fiscal, augmentaren per poc que siga les taxes i impostos municipals. Clar, l'1,8 pot pareixer poquet, però clar, la gent aturada no li puja ni això. Els pensionistes, la poca vergonya de pujar-los el 0,25%. És que no s'acoplen a la realitat en la qual els sous i la vida s'acoplen. El cost de la vida és el que és, d'acord, però les circumstàncies de les persones i de les famílies és un altre. Per tant, el nostre vot va ser el contrari a que l'Ajuntament de Cullera modifique una vegada més per el 2013 totes les ordenances i impostos fiscals. Senyor Mayor. Sí, senyor president. Primer, un dubte que tenim, si té que votar tot el punt en conjunt o algunes de les ordenances podem tindre en diferent sentit el vot. Si això se pot, si és possible. El 2.1 és el mateix punt, però si s'ha de presentar alguna esmena a algun punt concret, perquè en alguna esteu conformes i en altres no, se pot fer, evidentment. Bé, doncs ho llegirem un a un i anem votant, ja està. No, jo puc dir el sentit del vot en conjunt i no fa falta que... Molt bé. Després, un dubte que tenim, perquè el senyor alcalde va dir en la comissió l'ordenança que fa referència al servei de mercat per medidors de pesas i medir, mitjans de pesar i medir, que vostè va dir que l'ocupació via pública que es feia per assecar l'arròs, que això es modificava, però clar, no està en aquesta ordenança. I en la de domini públic no sabem si s'ha modificat o vindrà una modificació després. No, per aclarir, resulta que això està en el que és l'ocupació de la via pública en general de la població. Però ja antigament ja mai s'ha cobrat ni seguirà cobrant-se. Per tant, deixarem allà veure exactament. Doncs nosaltres, conforme ha dit el portaveu de Compromís, nosaltres anem a oposar-nos a pujar. Crec que és un apretoner de torca més a les famílies de Cullera. Els sous de les persones no estan pujant, les pensions no estan pujant, i un 2% cada any, i un 2, i un 3,5, i un 2, i un 3,5, al final fa que això afecta les economies. Molts ajuntaments, i molts d'ells governats per el Partit Popular, estan congelant impostos quan no baixant-los, i pense que no estem per apretar als ciutadans més del que estem apretant-los, i per tant anem a votar en contra de totes les ordenances i taxes que pugen vostès l'IPC, excepte de la tercera, que no van a pujar l'IPC i per tant el vot serà abstenció, que és la d'actuacions urbanístiques, i l'última, que vostès tampoc modifiquen l'IPC, que és la de taules i cadires, que també el sentit del vot serà abstenció. Els altres, el nostre vot és rotunda i radicalment en contra a que vostès tornen a pujar els impostos als nostres ciutadans. Senyor Hernández. Sí, gràcies, senyor alcalde. Sempre s'ha dit que l'IPC, és l'índex del preu al consum, és el que nosaltres anem a tindre que pagar de més per el mateix que tenim. És el que nosaltres tindrem que augmentar als nostres treballadors i, per tant, nosaltres necessitem mantenir l'equilibri econòmic. L'1,8%, si és l'IPC, és el que nosaltres van a pujar molt les coses. Per tant, nosaltres no anem a pujar res, anem a quedar-nos igual, perquè anem a pagar un poc més per el mateix que teníem i anem a tindre que pagar als nostres treballadors les nostres factures en eixa pujar. I per tant el que estem intentant mantenir l'equilibri econòmic. L'equilibri, no estem fent ninguna pujada d'impostos. Els impostos no se pugen, es aplica l'IPC. I no a totes, i no a totes. Una intervenció més? Al final votem tots. Sí, ella ha dit que en aquest sentit el grup socialista, la primera, la tercera i l'última, i estan tots conformes, poden votar-les totes juntes. Doncs nada, votem totes juntes ja ficant això. En el sentit de que la d'actuacions urbanístiques i la de taules i caires és abstenció. No, en esports no es puja. En esports el que regula, que fins ara no estava regulat perquè tenim unes instal·lacions que antes no les teníem i el que han fet és adequar-les, però en esports no es puja. En això no anem a votar en contra perquè des d'un principi, des d'aquesta ordenança, des que es va ficar aquesta tassa, nosaltres sempre hem votat en contra de que se pague per practicar esport. Molt bé. Vale, pues nada, vots a favor? Vots a favor? Sí, totes.
vots en contra, per 11 a favor i 9 en contra, queden aprovats. Punt 2, apartat segon. Aprovació de la nova ordenança de la tassa per prestació de servei de gestió de residus urbans o municipals. Senyor Mayor. Sí, senyor president. Nosaltres en esta ordenança també anem a votar en contra perquè des del primer moment pensem i hem manifestat sempre la nostra posició a aquesta taxa i mire vostè, senyor Arlandis, que al final les veritats o les mentires o les enganys tenen les pates molt curtes, no? O intentar dir que abans no se pugen les coses. Mire, és que pujar els impostos un 2% és pujar els impostos. Vostè pot donar l'explicació que vulgui, però igual que en altres pobles es congelen, no n'hi ha ninguna obligació. A vostè no n'hi ha ninguna llei que l'obligue a que vostè n'hi ha que pujar els impostos i estàs un 2% de l'IPC. Això no és obligat. Vostè agarra un paràmetre en el qual vostè suposa que aquesta puja no afecta les famílies, però és que avui en dia sí que afecta les famílies, perquè els sueldos no pugen l'IPC, les pensions no van a pujar l'IPC i vostè, sin embargo, sí que va pujar aquesta càrrega fiscal a aquestes famílies. I, sin embargo, la següent ordenança, que és la de la basura, que és esta, vostè ja va assumir així que va tindre unes pèrdues. La va aprovar en pèrdues. Sí que és possible, no tindré per què pujar els impostos i aquesta ordenança vostè ja la van aprovar sabent que en l'any 2013 van a perdre 8.000 euros i que en l'any 2014 van a perdre 31.000 euros, 5 milions de pessetes, a banda, que no sé si estarà així contemplat, de tots els impagaments que aquesta tassa està sofrint i que està patint l'Ajuntament per la seva aplicació. Per tant, mire vostè que prompte, en un punt a l'altre, ja ha eixit una altra manera de fer les coses del mateix govern i que així pareix que no tenen vostè el mateix criteri. Alguna intervenció més? Senyor Peramonal? Sí, senyor president. Com no podia ser d'altra forma, el vot va ser negatiu. És a dir, aquesta ordenança, quan es va publicar a finals del 2009, si no recorde mal, ja tingué l'oposició per part de Compromís, hi ha 3 grups municipals, en el cas del PSOE, i clar, es modifica la redacció, s'inclouen altres serveis, s'inclou la pèrdua estimativa, però clar, no s'ha modificat l'interès social de la pròpia ordenança, és a dir, si vostès havien fet el mínim esforç d'haver ficat exempcions a aturats, a famílies nombroses, a gent desafavorida, és que no, és que torna a ser, com va ser en el seu moment, de 120 euros perquè sí, perquè ho mane jo. Per tant, la redacció és exactament la mateixa, el sentit és la mateixa, és recaudar. Que el servei està justificat o no justificat és discutible. És discutible. El meu grup no té a mà un enginyer per a consultar-li, perquè igual que hi havia moltes errades i moltes aplicacions d'impostos i de quantitats en el primer informe aquest tan famós del 2009, així també estan, i això no puc rebatir-ho perquè ho desconec. Però sí el sentit general de l'ordenança en la qual no es fa ni un mínim esforç per afavorir els nostres ciutadans, ni mesures per a reciclar, ni mesures per a abaratar res. En la ràdio i en la premsa i en la televisió no apareixen ajuntaments, com ja ha dit el senyor Mayor, de tots els colors, en els quals la gent que recicle li s'abaixa la taxa del FEM. La gent que fa un ús més adequat de residus en general té una exempció tal. Així no, així és recaudar els 60 euros perquè n'hi ha que pagar els deutes i els bancs i ja està. Així és el sentit. És que no n'hi ha altre sentit. Per tant, el nostre vot, com no hem vist cap intenció ni cap voluntat per a millorar els nostres ciutadans, anem a votar en contra. Bueno, jo simplement tinc que dir-li, senyor Pere Manuel, que no és així. Primer ja no es paguen 120 euros, és menys. No. És menys, és menys. És menys. Per tant, ja ha dit una cosa que no correspon. Si és per confundir a la gent, jo crec que va mal. No diga coses que no són. Es paga molt menys de 120 euros, però és que, a més, sí que n'hi ha una sèrie de condicions respecte a una zona determinada, com és la zona alta, que paguen menys. N'hi ha una sèrie de condicions en les quals està justificat el per què es pot abaixar. En altres condicions que haurien de ficar a una persona per cada persona que vagi a reciclar. Com ho medim tot això? Ni els mateixos enginyers saben com medir tot això. Però és que, a més, el que estem aprovant és que no va a pujar-se, que es queda exactament igual. Entonces, jo no sé quina forma de demagògia és això que vostè vol aplicar, que es paga 120 euros quan és mentira. Sí, ha dit 120 euros. Però ara es paga menys. I ara es paga menys perquè, a més, la gestió d'aquest Ajuntament va ser que no teníem per què carregar-nos a nosaltres el gasto de l'ecoparc
quan venien altres poblacions d'alrededor i depositaven en l'ecoparc perquè en altres poblacions no ho tenien i tenien que carregar-nos-ho nosaltres. Gràcies a aquesta gestió que fèrem en el seu moment, ara aquest gasto es repercuteix en les poblacions d'alrededor. I per això ara ha baixat el gasto i, per tant, ha baixat la tassa. Gràcies a tot això. Gràcies a tot això. I aquesta és la suma de gestions que estan fent-se per anar acoplant el millor possible i intentar beneficiar també el ciutadà. Però que tot el món té clar que no a soles es paga la basura en Cullera, sinó que es paga la basura en tots els pobles de la contornada i de la província i de l'autonomia i d'Espanya. No és una cosa que s'ha inventat així, que no es paga en ningú puesto, no. La basura la paguen tots els pobles. Què és el correcte? Possiblement és el correcte perquè quan ho acoplen tots és el correcte. Perquè d'alguna manera o altra els gastos que té un ajuntament tenen que estar, al final, tenen que haver uns ingressos per suportar-los. Perquè és que si no n'hi ha uns ingressos no es poden suportar els gastos. I per això es produeixen les tasses aquestes. I els impostos per això es produeixen, per poder seguir contribuint a pagar el que els ciutadans en si gastem. Així no és per altra cosa. El que fem els ciutadans ho han de pagar. I això és així, i no n'hi ha altra manera de poder fer les coses des d'un ajuntament, perquè així no tenim una maquineta per anar fent-los. Tenen que recaudar dels ciutadans i paguem les factures que produeixen els ciutadans. Sí, senyor Peremna. Senyor president, torno a repetir, encara demano disculpes per parlar fora de torn. Jo he dit 120 euros l'any 2009, no he dit ara. L'any 2009. Molt bé. I segona qüestió, l'any 2010 pagaren 120 euros. I l'esforç no l'ha fet vostè, ni vostès que estan ahí que han votat en contra. L'esforç va fer el Consorci de Residus, que quan agarra les quantitats i els números diu que 60 no eren menys. Per tant, no diga que vostè ha fet cap esforç. Vostè segueix mantenint els 60 euros que paguen els ciutadans i la tassa, quan es divideix la tassa al Consorci, és la que rebaixa. Entonces, què passa? Que ens enganyaren en pagar 120 euros? Vostès donen els diners als ciutadans de Cullera, com van dir un dia en el ple, tant vosaltres com el PSOE? Jo recordo que això ho van dir. Però quan disqueren els primers números del Consorci de Residus, en l'any 2011, s'estem parlant, claro, es pagaven 40 i pico, o al final els números van anar ajustant-se fins que es va ficar la quota definitiva i per què tinguem que pagar 120 euros el primer any? Per tant, la part municipal no s'ha baixat en res, s'ha baixat la part del Consorci de Residus, que és de la Diputació, Generalitat i de qui siga. Però vostès que diuen que no puja, però és que vostè no abaixa, no crea mesures d'exempcions a ciutadans, a les famílies que estan parades, a la gent que està aturada. Vostè no modifica la normativa, segueix cobrant de 60 euros. Per tant, no diga que no es puja, però tampoc va baixar. I això és el sentit de votar que no a l'ordenança. Si vostè manté els 60 euros i diu, aturats, un tant per cent, el que recicla més, un tant per cent menys, el tal, doncs tenen una voluntat... I anem pujant i ja baixant en el que està treballant, demà para, després demà para. Doncs com fan vostè sap... Doncs conforme ha dit vostè, ho fan en moltíssims ajuntaments. Mira, senyor Pere Manuel, això és impossible de controlar. No poden ni controlar ni els tècnics municipals. Estic dient-li, no ho poden ni controlar ni els tècnics municipals. I una família, per desgràcia, pot estar en paro o no pot estar en paro, però al final la basura la fem tots. La fem tots. I així li dic que fèrem nosaltres i estaguérem molt durs en aquest tema que no teníem per què pagar nosaltres el que en l'ecoparc que de nosaltres abocaven altres poblacions. I gràcies a aquesta gestió que va fer l'equip de govern es va arribar a l'acuerdo de que a aquest gasto es tenia que repercutir en els pobles d'alrededor. Es va fer i es pot abaixar, perquè abaixa el gasto, abaixa l'impost. I això és el que s'ha produït. Tot el demés és pegar-li voltes. És molt difícil de controlar les coses de si una persona està així, si una persona està allà. És que és impossible. Els tècnics municipals no són capaços. No són capaços. No, és molt difícil. Perquè avui demà pot trobar una feina, després demà ja no la té, i a l'altre la torna a tindre. Això és molt difícil de controlar. Per tant, crec que, a més, és un gasto que es fa de tota la població i és tota la població la que té que contribuir a ella. Anem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Per 11 a favor i 9 en contra, queda aprovat.
Derogació de l'ordenança fiscal per utilització privativa o aprofitament especial del domini públic local a favor d'empreses explotadores o prestadores del servici de telefonia mòbil. Senyor Mayor. Sí, senyor president. Nosaltres anem a votar que sí, perquè al final és una sentència judicial i no podem dir que estem en contra del que diu un jutge, però volem fer un sí crític perquè pensem i entenem que aquest tipus de companyies estan fent un ús d'un domini públic en el nostre municipi, en concretament de que diuen, hi ha molts estudis que potser fins inclús per a la salut dels ciutadans no és massa bo allò de tindre una antena de telefonia a prop de casa, ja que estan fent un ús i estan, a més, lucrant-se per ocupar un domini públic, encara que sigui el nostre cel, per a guanyar diners, que pogueren contribuir també d'alguna manera al poble. Sé que consta que estan vostès mirant a veure de quina fórmula, o suposo que els tècnics podran mirar i emplaçar-los a veure si poden trobar la forma i la manera de que les companyies passen per caixa i també paguen els seus impostos per ocupar el nostre cel per a fer negoci. Vostè sap que la voluntat no d'aquests ajuntaments, sinó de tots els ajuntaments, volien que, ja que estaven aprofitant-se, que ho pagaren. Això al final ha sigut una decisió que el Tribunal Europeu li ha dit al Tribunal Espanyol que això es tenia que derogar. Per tant, és una sentència per a totes les poblacions d'Europa, sinó que no tenim més remei que acatar-les. Sí que és de veres que a través de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies està intentant saber si per una altra causa es podria fer. Esperem que doni el seu fruit a través de la seva comissió i els seus tècnics, a veure si es podrà acoplar. Molt bé. Vaig a favor de la... senyor, digue'm. Sí, senyor president. El meu vot va ser d'abstenció perquè encara que és una sentència, com no l'he llegida i no la tinc massa clara, no vaig a votar. El que sí que tinc dos dubtes, a veure si m'es pot aclarir. Un és si en la sentència diu que n'hi ha que tornar els diners des de l'any 2009 que s'aprova l'ordenança, cosa que ningú ha dit en cap moment. I l'altre és si aquest import previst de la taxa ja estava ficat en el pressupost de 2013. No, que la segona cosa que deia era si aquesta previsió d'ingressos estava ja ficat en el pressupost de 2013 o no. La senyora secretària li contestarà. Quan l'ordenança cau, que és el que possibilita una exacció, evidentment cau també els actes d'aplicació. I si demanen que es tornen els diners, es tornaran que tornar. Encara no m'han dit o...? No ho pregunto perquè s'ha dit que la sentència, quan no l'ha dit... Ignore si ho ha demanat o no. La sentència no diu que se tornen els diners, la sentència diu que s'anul·la l'ordenança. Els actes d'aplicació venen després. Ja està. Molt bé. I la segona qüestió? Sí, senyor alcalde, quan estàvem fent el pressupost ja ens havíem arribat a les sentències i decidirem no ficar aquest capítol com a ingrés perquè sabíem que a la llarga o a la curta anava a caure. Entonces no ho posarem. Molt bé. Vaig a favor. Vaig en contra. Abstencions. Per tant, a favor i una abstenció queda aprovat. Derogació de l'ordenança del preu públic per assistència i estància en la guarderia infantil. Senyor Mayor. Sí, senyor president. Nosaltres anem a votar en contra, és un no polític, a aquesta decisió municipal de privatitzar l'escoleta infantil, conforme ja manifestarem en el seu dia, encara que el que avui se deroga és l'ordenança en la qual es cobraven aquests preus públics, ara ja no són preus públics, són preus privats, i que per tant està tenint unes conseqüències. Jo voldria aprofitar l'ordenança per preguntar com està l'adjudicació i de quina manera està funcionant avui en dia ja, perquè ens consta per la premsa que ja està funcionant l'escoleta infantil. De quina manera, en quins permisos i de quina forma està funcionant i com es troba el tema de l'adjudicació. Senyor Pérez. Senyor president, la guarderia sabeu que està en obres, està ja finalitzant-se les obres i entonces a lo que es refereix és que ha obert, ja de no xiquets vingueren les mares a parlar amb mi, a veure si hi havia un local que es podia donar-nos un local per aquests dies que faltaven els alumnes que tenia que agarrar la guarderia, donar-los classes a les criatures aquestes i mentre que no tindre les mares encara xiquets perquè tenien que anar a treballar. Trobaren un lloc adequat i el facilitaren perquè feren això. Si no li pareix bé a vostè, cridarem a les mares i direm que no ens ho donem, ens ho llevem. Però a mi em pareix que seria una aberració.
Sí, i saben quan estarà l'obra acabada i podran ja entrar en l'edifici? Per a quan pensen vostès que estarà tot regularitzat? Bueno, nosaltres pensem que en cosa de 15 dies estarà tot ja. Al final, menjador, hi haurà servici de menjador en l'escoleta? Va no sol·licitar-ho perquè ara ho tindrà que sol·licitar a la conselleria. Sí, sempre molt. Sí, senyor president. A banda de les qüestions que tots teníem en el cap, el de funcionament i gestió de més, també el bon de compromís va ser negatiu perquè, clar, pensem que és un pas més dins de tot el sistema en el qual el PP ens ha involucrat a tots de privatitzar coses municipals i pensàvem que la gestió sempre ha sigut bona des de l'Ajuntament i no en teníem ni justificació tampoc possible al fet de derogar l'ordenança i canviar el sistema i el règim de funcionament de l'escoleta municipal. Molt bé. Vots a favor? Vots en contra? Per 11 a favor i 9 en contra. Queda aprovat. Apartat 2.5. Donar compte de l'informe de la intervenció de l'estat d'execució i documentació requerida per el Ministeri d'Hacienda de fecha 30 de juny de 2013. Senyor Arlandis. Gràcies, senyor alcalde. Anem a donar compte de l'informe d'intervenció que correspon al primer semestre de l'any que estem, de l'any actual, l'any 2013. Des que s'aprovaren noves lleis de medides contra la morositat, cada 2x3 estem preparant informes que fa l'interventor i que remitix al Ministeri i en el qual li explica com està la situació al dia que tanca l'informe. Se n'envien trimestrals i ara la novetat és que també són semestrals. Estos informes també porten com a requisit que tenen que passar per el ple per informar de com és la situació, en aquest cas de gener del 2013 a juny del 2013. Estem pràcticament en octubre, les coses han canviat. Els números, el que passa, el que avui és un número actual i una quantitat tancada, potser demà canvien les coses completament. Això, l'informe de l'interventor es refereix a totes les despeses que hi ha hagut de gener a juny, de com està l'estat de tesoreria, de quina és la liquidesa, però sí que fa especial incidència en que això són números molt provisionals, perquè encara que els gastos sí que s'han pogut veure tot el que s'ha gastat un ajuntament, no ha passat així en els ingressos, perquè a hores d'ara l'ingrés més fort, que és l'IBI, així no està comptabilitzat. I no està comptabilitzat perquè el mes de setembre encara és hàbil per a poder pagar l'IBI. Per tant, sí que estan els gastos que s'han fet, però els ingressos no estan posats. El resultat real de l'exercici el tindrem quan allà al mes de febrer ens doni o bé la liquidació completa del pressupost o bé la unió dels dos semestres, que ens donarà una idea més real de què és i com es troba les arques municipals. De tota manera, és l'obligació de fer aquest informe semestral. En el mes de juny les coses estaven així i l'interventor remarca que no cal tindre molt en compte aquests números perquè són números molt variables i perquè falten coses per anotar. Perquè si l'IBI no està ja ficat ahí com a un ingrés, el desfase és molt gran. Quan entra l'IBI, segurament es rebaixa més i pense que hi ha que agarrar la cautela que ens marca l'interventor, en la cautela que són números totalment provisionals a l'espera que es puguen fer anotacions més definitives. Sí, senyor president. Tractant-se d'un informe econòmic, i encara que sigui provisional i evidentment falten moltes dades, en aquest Ajuntament tampoc va ser un informe econòmic que anem a ficar-nos contents i anem a aplaudir-lo, senyor Arlandis, perquè no és el costum i no és la manera que vostès estan tenint de portar les despeses municipals. Dir-li que ens preocupen algunes dades, jo no vaig a dir més ingressos que evidentment no estan clars, però clar, d'exercicis tancats hem tingut que pagar encara 3,3 milions d'euros i només n'hem ingressat 1,3. És una dada que a nosaltres ens preocupa i que està en l'informe i evidentment és escandalós el remanent de tesoreria que és, que són 7 milions d'euros negatius. Sí que és cert que ahir falta encara la recaptació de l'IBI per a que no siga tan negatiu, però evidentment tampoc esperem que això convertisca aquest dato en molt positiu, senyor Arlandis, i és una cosa que està en l'aire i que evidentment ahir li donen la raó i que tenen que esperar que se liquidi. Sí que li diré que aquests 7 milions de remanent de tesoreria negatiu ens preocupen, també ens preocupa aquests 4,2 milions que vostè ha demanat a l'ICO, l'ha obligat el govern a demanar que l'ICO li les pague, que ens agradaria saber com està el tema, com pensen vostès pagar-ho i tal. Saben que tenen un pla d'ajust, el qual els diu a vostè que a partir del 2014 tenen que pagar 2 milions d'euros més
als bancs d'amortització de capital i que ens agradaria també aprofitar aquest punt per a preguntar-li quines mesures pensa vostè prendre o com va vostè a fer possible que el nostre pressupost genere 2 milions d'euros més de crèdit per a poder pagar les factures, els 20 milions d'euros en factures que vostès tenien en el caixó. Vull aprofitar aquest punt per a preguntar-li que, en vista a tots aquests números i aquesta eficàcia, què pensen vostès fer d'ara a final d'any, perquè sap que totes les aplicacions que vulgui vostè fer al pressupost de l'any que ve, moltes de les coses tindrà que modificar-les encara en aquest exercici. El pressupost no, el pressupost podrà fer-lo vostè quan vulgui, però les mesures que tingui que prendre les tindrà que prendre abans que acabi l'any i ja estem en setembre. Sí, per una. Sí, senyor president. Bé, el sentit de l'intervenció és en la línia del senyor Mayor. Clar, evidentment, l'informe és el que és, les previsions i qüestions, observacions i recomanacions del interventor també són les que són, però la realitat i els números són també els que són, malgrat la redundància. És a dir, els primers 6 mesos el dèficit de tesoreria és de 6.907.000 euros, que junta això amb el pla ICO 9, en el qual l'Ajuntament s'ha vist obligat a demanar, ho portava la pregunta, però aprofitant també que ho ha tret el senyor Mayor, també m'agradaria saber, clar, al final, primer, saber quina quantitat s'ha demanat definitiva al Ministeri i si ja saben de quina forma aquests 4 milions i pico de més que anem a financiar, com anem a pagar-los. Perquè si és veritat que queden quantitats per ingressar, com és el cas de l'IBI, també hi ha moltes despeses per pagar. I el primer que entra és per a pagar crèdits i per a pagar interessos. I si al final de la correguda el que puguem ingressar es tenen que pagar als bancs, els 6 milions seguiran quedant ahí de remanent negatiu, la qual cosa ens obligarà a que el pròxim any intervingui l'Ajuntament de Cullera. I això és un irresponsable, són vostès. Per tant, és el que és, però la realitat també és la que és, senyor Arlandis. Senyor Arlandis. Senyor alcalde, m'ha fet tantes preguntes que no sé per quina començar. De tota manera, m'ha quedat ja anotat en el tema de l'ICO 9, o no sé com es diu, si és un ICO. Si no és un ICO, és una nova modalitat que el govern ens dona la possibilitat d'acollir-nos a un decret en el que la feina que tenia l'Ajuntament en aquell moment era agarrar totes les factures que excedien de 30 dies i no s'havien pagat. Com si poden imaginar, en l'administració pagar una factura als 30 dies és complicat. I l'únic que hem fet ha sigut fer la relació. Una vegada feta la relació, hem quidrat a la gent que apareixia en la relació, li dient que si acceptava aquesta quantitat, nosaltres ho tramitàvem. La senyora interventora accidental, que està avui, sap que nosaltres hem sigut dels ajuntaments que sí que hem tingut interès en que la gent quidrar-la i que vinga, perquè ens ha passat el cas de que alguna persona ha dit per què m'heu quidrat, perquè altres ajuntaments en deuen molt més i no m'han dit res. És de veres o no? A mi no m'ha quidrat ningú, gràcies per haver-me quidrat perquè firme això. En quant al tema com està avui, llevant que el dissabte a última hora, el divendres a última hora, es va enviar la relació, ja no sabem què va passar. O sigui, no puc dir-li si va descomptar-se, si no va descomptar-se. Què van a fer? Nosaltres hem enviat una relació de les factures que n'hi havia fins al mes de maig que no hem pogut pagar en el temps i forma que tocaven, o sigui, que ara és 30 dies. A partir d'ahir, crec que s'estudiarà cas per cas, crec que l'Estat encara ho té molt clar què va fer. Se parlava si descomptaria del fons, se parlava d'altra manera de poder ajudar. En aquest moment no n'hi ha res clar i no tenim ninguna informació més. Nosaltres hem complit la nostra obligació, que ha sigut fer la relació com toca, complint com sempre, en plaç i forma, que ho envien tot correctament. Ho hem enviat i estem a l'espera que ens diguin alguna cosa més. Conforme ens diguen, ho farem. Nosaltres no tenim ningú interès. Quant al tema de que sí que és de veres que n'hi ha factures per pagar, que per suposar que sí. Quan ve el mes de juny, nosaltres pràcticament ja tenim la temporada d'estiu damunt. Nosaltres tenim que fer molt de gasto per preparar les platges, per passar festes del poble. Nosaltres hem fet molt de gasto. Però molt al contrari, tots els padrons que nosaltres ens ingressen diners no entra res encara. Per tant, comptablement no està anotat. I el desfase el dia 30 de juny és el que hi ha. Jo li torno a repetir que ens esperarem al 31 de desembre per veure quin ha sigut el desfase. Estem intentant preparar el pressupost per tal d'assumir els diners que es tenen que pagar als bancs, si n'hi ha les pujades que puguen haver de personal, i de quina manera, i ens ajustarem el cinturó tot el que toque perquè tots els gastos que fem estiguen dins de la consignació pressupostària adequada, no com en altres èpoques, que en tenien 10 i se'n gastaven 30. Ara el que intentem i estem aconseguint és que ningú gaste més del que tingui que s'ajuste al pressupost que té. I així n'estem funcionant. Senyor Pere Manuel. Sí, senyor president, no, que no ha dit la quantitat que s'ha demanat. Ha dit que s'ha demanat, però no ha dit, em pregunta que quina quantitat. 4, no? 4 milions.
No, 4.115.000. Alguna intervenció més? Si no hi ha cap intervenció, el que falta saber també, no s'ha dit, és que encara les administracions ens deuen 2,5 milions, que no s'ha dit. I d'impagats encara n'hi ha un muntó. El que vol dir això és que si tot el món haguera pagat i ens hagueren pagat els veïns de Cullera que ens deuen, més les administracions autonòmiques i estatal que ens deuen diners, doncs possiblement estaria tot quasi al dia. Però bueno, no passa res. Com ahir en aquesta comptabilitat són papers i fins a 31 de desembre no anem a saber-ho realment, creiem que anem prou bé i en definitiva tots els ajustos que han anat fent-se creiem que van per el bon camí. Ara, com he donat compte, passem a la següent. Expedient 767-2013, instruït en virtut de compte general de l'exercici 2012. Molt bé. Senyor Mayor. Sí, senyor San Juan, jo li diré que sí, que ens deuen un munt de diners, però són els seus amics i els seus companys de partit els que ens els deuen. Sí. Diga vostè allí i si ens paguen. Nosaltres estarem encantats de que això sigui així. En l'expedient del compte general del 2012, evidentment, un pressupost el qual votarem en contra, un pressupost el qual va ser un desficaci de pressupost, que va produir xifres escandaloses, com els 3,6 milions de remanent de tesoreria negatiu, com va produir els 13 milions d'ahorro neto, que l'ajustat era de menys 4 milions d'euros d'ahorro neto, per ser benévolos, i que va produir que l'endeudament bancari que té aquest Ajuntament, el capital viu, estiga aquest Ajuntament en el 181,59% d'endeudament. És a dir, quasi el 200% d'endeudament, el que suposa, per a que ho entenguem tots, que per a arreglar aquest Ajuntament i el desficaci econòmic tindrien que tancar la persiana avui i tornar a obrir d'ací 2 anys i no pagar res a ningú per a poder pagar tot el que vostès han fet que degam. I, senyor Arlandis, vostè diu és que en pressupostat en 10 i se'n gastaven 30. Això és el que vostè ha fet durant 10 anys, senyor Arlandis. Vostè ho ha fet durant 10 anys. Per tant, vostè és que pareix que no arriba avui a governar aquest Ajuntament. Ja va per 12 anys quasi. Per tant, no acaba d'arribar ara. És que ho ha dit com si vostè agarrara la regidoria i hagin estat els últims 15 anys gastant-se més del que tenien. Si és el que porta dient-li jo a vostè 10 anys, senyor Arlandis. Porta dient-li jo a vostè 10 anys. Menys mal que ja s'ha donat compte que si no en tens 10, no te'n pots gastar 30. Menys mal que vostè d'això ja s'ha donat compte. De totes maneres, esperarem a que aquestes mesures que vostè vol prendre o aquest pressupost que vostè està fent puguem tindre-lo en la taula per a poder estudiar-lo i, evidentment, d'aquest pressupost del 2012, que recordem tots els números que va produir, que era un pressupost prorrogat, etc., doncs, evidentment, el sentit del vot nostre no pot ser altre que en contra, radical i rotundament en contra al desficaci econòmic en el que vostès s'han convertit a aquest consistori. Sí, senyor Pere Manuel. Sí, senyor president. Bé, com és el tràmit que es fa l'any després o els mesos després, és dir, pràcticament el mateix. Ja votarem en contra del pressupost. No era un pressupost real, no era un pressupost ajustat a les necessitats econòmiques del nostre Ajuntament. I a banda de les xifres, que també tenia apuntades, que ha apuntat el senyor Mayor, hi ha que recordar que el 31 del 12 de 2012 als bancs es devien 42 milions d'euros. És a dir, que això, 42 milions d'euros en els quals, en el que portem d'any, s'han pagat interessos encara del préstec de proveïdors, capital este que pagarà a partir de l'any que ve, si no recorde mal, els 4.115.000 que anem a sumar ara, els 6 milions negatius pendents de que ens pague el senyor Rato el que vulgui pagar-nos, en la connivència del senyor Fabra, que no mai sabem el que haurà passat ahir. És a dir, que els números són els que són, torno a repetir, però clar, la situació real és molt trista i no es parla de demagògia, senyor alcalde, és la realitat. I vostès segueixen governant com si no passara res. Això és la impressió que té molta gent en aquest poble, que segueixen fent, segueixen gastant, segueixen havent gastos que no deurien d'existir i no passa res. 4 milions, 4 milions. 6 milions de tesoreria, doncs 7 milions de tesoreria. 42 milions als bancs, doncs 42 milions als bancs. Això sí, l'any que ve, revisió del catastre. Això sí, pujar l'IPC. Això sí, apretar més als contribuents. Per tot això, era el vot en contra no sols del pressupost de 2012, sinó també de tota la pujada d'impostos, en aquest cas de les taxes i impostos municipals. Molt bé, bueno, els nostres amics que s'ha dit així, els nostres amics ens devien diners, però també el govern ixint anterior al que està actual del govern d'Espanya també ens devia molts diners i poquet a poquet l'actual ha anat pagant-nos ells.
Però bueno, és que la qüestió, a cada volta que es parla dels 40 milions, però el que no se'n recorden és que quan entrava aquest grup es devien 20. Eren 20 milions el que es devien. I s'han tingut que pagar, perquè si no s'haveren pagat, doncs a lo millor no es deurien 40 milions. I això ho han dit 40.000 voltes. És que és molt bonic dir el que es deu, però quan entra aquest grup de govern, el que es devia no se'n recorden. I les factures que n'hi havia des del caixó no se'n recorden. Que eren a muntó, i ho han dit moltes voltes. I això que governaren després de fer-nos una moció de censura 2 anys i ens deixaren 3 milions d'euros en factures sense consignació, en 2 anys. En 2 anys, senyores. O és que no se'n recorden? I ja està bé de gastar tanta demagogia. En aquest sentit. I jo crec que ja s'hauran donat compte que n'hi ha una crisi que no és d'aquest Ajuntament, és una crisi estatal, europea, conforme li vulguem dir. I que, per desgràcia, estan agarrant-se medides per part del govern que afecta pràcticament a tots els ajuntaments, a totes les comunitats. Per què? Perquè la situació és delicada. No n'hi ha ingressos que n'hi havia en aquell entonces, tens que retallar els gastos perquè no pot fer front a lo que n'hi havia establiscut anteriorment, però no des que governa aquest Ajuntament. N'hi havia uns gastos establiscuts des d'anterior a que entrara aquesta corporació municipal o aquest equip de govern. Quan ha governat el Partit Socialista o APC, també n'hi havia uns gastos que ara no es poden estar i s'han tingut que retallar, però en aquell moment sí que es gastaven. En aquell moment sí que es gastaven. I això no se'n recorden. Clar que se'n recorden, però no ho diuen. Se'n recorden quan ho recorden, però no ho diuen. Entonces jo el que li dic és que, el que dic jo és que la situació és la que és. Estem passant per un mal moment tots els ajuntaments, les autonomies, l'Estat, i vostè sap que l'Estat té una cosa bona, deuda pública. I a pagar el que es dega. Així poc podem fer més del que tenim. A nosaltres ens marca l'Estat, ens marca les autonomies i ens marquen unes línies d'actuació. Doncs intentem acoplar-nos al màxim. Sin embargo, ja ho sap, i així es va recordar, que també està el Partit Socialista governant el deute que es produïren de 600 milions d'euros diaris. S'endeudava Espanya, 600 milions d'euros diaris. Per què? Perquè n'hi havia una sèrie de gastos que tenia el govern que d'avui per demà no es podien tallar i tenien que fer-se acoples, que és el que està produint-se ara. Acoples. I per això n'hi ha tant de moviment social. Per què? Perquè a la gent, quan li tens que retallar o fer acoples, pareix ser que això no li agrada. Pareix ser que n'hi ha moltes coses que es poden retallar antes. Si això són 4 pessetes el que es pot retallar per el conjunt d'un pressupost. Però quan a voltes es vol fer demagògia, es fa tan fàcil. Quan tu no tens la responsabilitat de govern, es fa tan fàcil que després, quan es dona compte, no és així. I ojalà el bon camí que ha emprès el govern, això poquet a poquet vaja millor per les autonomies, millors pels ajuntaments. Crec que pot anar per el bon camí? Doncs creiem i pensem que sí. Pront ho sabrem. Passem a la... No, he dit al·lusions, jo. No n'hi ha al·lusions. No n'hi ha al·lusions. No n'hi ha al·lusions, jo ha dit sí, havien acabat, acabo jo la intervenció i passem a la votació. Passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Per 11, 9 en contra, queda aprovat el tema. Molt bé. Passem al següent. Tercer punt, comissió segona. 3.1, determinació de festes locals 2014. Alguna objecció? Sí, senyor Pere Manuel. Sí, en primer lloc, ja que no expliquen vostès les festes que proposen, els diré jo, clar, és que era el mínim que es demanava. Senyor Arlan. Justament no tinc la proposta que fotocopiar, a mi se m'ha quedat, però de tota manera crec que repetim, és Sant Vicent, com sempre, que és la que no toquem mai, i una vegada més s'ha decidit que sigui el divendres de festes del poble, a fi que en la mateixa setmana de festes patronals puguem tindre 2 festes, i més enguany, que el dia 1 també és festa, podrem gaudir de 3 festes en la setmana de festes del poble. Ens pareix que és una data prou apropiada. Sí, bé, des de Compromís
bequerem igual que l'any passat i tornem a proposar Sant Joan. Pensem que el dia 2 de maig, encara que siguin festes locals, és una data molt perjudicial per al poble de Cullera, perquè justament quan venen tots de pont és quan tanquem els comerços locals, cosa que és un poc contraposada. De fet, l'any passat, encara que va ser festa local, obrigueren la gran majoria de comerços. Clar, perquè divendres, dissabte, diumenge són 3 dies, i pense que tenint Sant Joan, que té moltíssima tradició, ja no sols la religiosa, sinó també la del poble i de la foguera i de més, jo crec que és un atractiu més turístic per al poble de Cullera, i caure en l'error el pont de maig, en el qual la Comunitat de Madrid té pont i a Cullera venen sí o sí, que els comerços de la localitat tinguin que tancar perquè és festa local. Jo penso que no té massa trellat. Per tant, si no s'accepta la proposta, el meu vot és en contra. Molt bé, bueno, jo el que li dic és que, per lo menos, si venen de Madrid, que se'n vagin a restaurants, que no vagin a comprar, que vagin a restaurants, per lo menos, collins. Ja està, molt bé. Bueno, ja, a més, comprovarem ja durant molt de temps que la festa de Sant Joan pràcticament era perquè la gent de Cullera se n'anara a València, al Corte Inglés o en fora, però que el poble es quedava completament... El poble es quedava buit, ningú disfrutava d'aquesta festa. D'aquesta festa el poble no disfrutava ningú. Bueno, doncs bé, no passa res, nosaltres proposem això i ja està. I el que hem vist és que aquests anys, sobretot, la gent ho ha agraït perquè ha pogut disfrutar de les més dies de les festes del poble. I com hem vist que és un bon resultat i que la gent ho ha agarrat molt bé, doncs continuem. Vale, molt bé. Vots a favor? Vots en contra? Per 18 a favor i una en contra queda aprovat.